Els articles de Manuel Vicent són un dels exemples més depurats de periodisme literari que es fa a la premsa espanyola actual. Vicent, però, valencià que ha fet carrera literària a Madrid, és també el novel·lista que ha obtingut premis com l'Alfaguara o el Nadal, amb obres com Pascua y Naranjas o Balada de Caín. El tret comú de la seva obra és un estil inconfusible, molt elaborat i precís. Entre nosaltres tenim aquesta nit un escriptor que ens ha ensenyat a llegir d'una manera de vegades insòlita, sempre lúcida, els personatges, les coses que passen al nostre voltant, amb una visió gairebé sempre original. Estic parlant de Manuel Vicent. Benvingut a Literal. Bona nit. Bona nit. Manuel Vicent està publicant fa poc, o farà uns mesos, uns reportatges, que no són tals reportatges, sinó unes vivències de la seva infantesa, en la revista El Temps, en el qual més o menys un pot veure la formació de la persona. Però jo no sé si encara no ha arribat, el que no es veu encara és com t'arriba a tu el desig d'escriure. I això és el que ens agradaria saber aquí, ara. Jo no sé exactament el que estic escrivint en la revista El Temps. Són, per supost, unes vivències de la infantesa. I jo per primera volta estic publicant-les en català perquè crec que cal fer-ho així, perquè són les vivències en les paraules i en els sons que jo recorde, en la llengua que jo recorde i la llengua que jo he après a parlar. I crec que la sinceritat té que acomodar-se molt bé al so de les paraules. En aquest aspecte jo estic escrivint les primeres plaques de la memòria. Exacte, que és el nom de la secció aquesta. Les primeres plaques de la memòria d'una forma molt fragmentada. I realment jo crec que la sensació de que tu tens que escriure, que el dia de demà tens que ser un escriptor, doncs ja la portes dins encara que no te dones compte, perquè jo crec que l'escriptor és un malalt, és algo que crec que és una lesió cerebral, que té, crec que és així, una lesió cerebral, i que tard o més pront o més tard acaba aflorant. En aquest aspecte jo no te puc dir exactament, perquè jo en aquest moment no recorde que jo volguera escriure. El que sí recorde és que jo quan tenia 7 o 8 anys jo m'ensimismava molt. Jo mirava molt pel cristall, encara que era un xiquet que jugava i que era molt terrible en aquells temps. Però, sin embargo, no obstant això, jo tenia una espècie de moments d'una soledat increïble. I jo crec que en el fons d'aquesta soledat jo has començat a dependre alguna cosa de mi mateix. De tu mateix. I és aquest el punt... Jo crec que és la raïl de que jo hagi volgut escriure està en aquesta soledat de la infantesa, de certs moments de la infantesa. I, sobretot, d'una compenetració en la naturalesa, en el paisatge, en la llum del meu paisatge que jo vaig veure. Sí, que és de Vilavella, que és un Castelló, vaja. I tu de Castelló te'n vas i estudies a la Universitat de València. I jo a la Universitat de València estudia dret, i València, aleshores, era una ciutat molt hortolana, que els héroes de València eren els hortolans que venien dels pobles a comprar. Totes les botigues de les carrers de València sortien dels tios rics dels pobles que venien a comprar. I aquests eren els que marcaven la pauta, els que posaven els costums, els que posaven la forma de parlar, etc.
Aleshores, València feia olor a ceba directament, és a dir, un olor que aplegava fins al claustre de la universitat, on estava Luis Vives, i jo recorde aquestes aules on estudiàvem dret romà, el dret polític, el dret civil, i quan obries la porta venia un perfum directament de l'horta. I allò era, això que ara jo ho ha sublimat i ho recorde, i jo entonces ho despreciava moltíssim, perquè jo creia que la cultura tenia que tindre un sabor directament ja a polilla i a una cosa com de biblioteca alemana, no? I en canvi els grecs ja feien olor a ceba i all, no? Exactament, però això jo ho he descobert ja en Madrid directament. Ja ho has descobert en Madrid. Jo el valor dels perfums i que els grecs eren uns tipus que menjaven alls i que ho feien tot en corro i que en les letrines d'Éfeso i en les letrines de l'Àgora d'Atenes s'ha fet tota la filosofia parlant, perquè la filosofia s'ha fet parlant. El primer cotilla que vas començar a escriure ja era, no sé si era Aristòteles o Plató o algú d'aquells, però fins a aquest moment tot s'havia fet parlant, sentats, i ple de perfums, i resumint tots els perfums i totes les llums que hi havia i tots els perfils dels paisatges i de la realitat, que no eren més que perfils de les costes. És a dir, els grecs concreten les coses com concreten el paisatge i els perfils de les illes. Tot això dins unit a una sèrie de llums, sabors, perfums, etc. I tu, quan acabes allò de València... Jo després me'n vaig a Madrid, i en Madrid jo es comença a descobrir València, perquè jo en València no m'havia donat compte absolutament de res. Jo vaig anar a Madrid en l'any 60, quan en València encara estava morta, perquè després ja un any... Sí, és a partir del 62, quan jo vaig començar a sentir parlar de Raimon, per exemple, des de Madrid, i d'uns moviments que hi havia en València, que jo en València vaig passar totalment inadvertit en aquest aspecte. Jo anava al Bar Mundo a jugar al dominó, i anava a classe i després anàvem al cineclub i entonces la forma de ser rebelde era anar a la llibreria Rigal de Félix Piscueta, on hi havia una altra tenda que te donaven La peste de Camus i un Neruda. Bueno, Neruda ja era droga en vena. Droga en vena. I arribes a Madrid i tu ja vas a Madrid amb la idea d'escriure, diguem-ne, per publicar, no? No, jo realment... Perquè estudies periodisme, també. Sí, però ja periodisme el vaig estudiar quan jo estava ja decidit a escriure, no? Va ser un procés de sintetitzar la meva incapacitat per fer una altra cosa. És a dir, que jo aplegue a aquest ofici per exclusió, a través de la perea total, que jo no podia servir per altra cosa, no? Entonces, dic, bueno, com ser escritor no és ser absolutament res, però justifiques l'estar que te posen un pla davant, vaig començar a escriure. I jo vaig començar a escriure novel·les. I la primera novel·la que vaig escriure és d'un amic meu que se va matar en la moto. Què és, el Resuello, això? Sí, exacte. I la vaig posar dins d'un tubo, la vaig enviar a una editorial que entonces estava de moda, que era l'Alfaguara, que estava naixent en aquest moment, i a volta quasi de correu me van contestar que si jo vaig enviar el manuscrit com el nàufrag que tira una botella, i bueno, però ara què passa, no? I vaig veure que aquesta botella tornava. I funcionava, i ho van publicar, i després ja el mateix de l'editorial, que eren Estela, els germans Estela, va dir, presenta't al premi. A l'Alfaguara, que te'l va donar en Pasqua. I a partir d'ahí ja és com se fa la vida en este país, que és un dia que no saps què fer, i vas en un amic de Mone a la redacció del Madrid que a veure a fulano, i vas allí a prendre un cafè amb fulano. I entonces el periodisme no és com ara, que és com el Manhattan Bank, que estan tots mirant les pantalles, sinó que allí estaven la redacció tota buida, tots en el bar de baix, i al dia següent anaves al quiosco i així al periòdic, encara que no havia encontrat. I aleshores jo passant per allí, i que es deia Míguez,
un periodista, un bon periodista, diu, oye, ¿por qué no escribes algo? Y digo, pues ¿de qué quieres que escriba? Y pues de lo que sea. Y en ese moment estava morint Salazar, el de Portugal. I vaig escriure un article sobre Salazar. I Calvo Serer, que era el jefe entonces del periòdic... Del diari Madrid, que és aquell que van tombar, no? Aquell que van fer explotar l'edifici, van dinamitar-se. I a partir d'ahí, pues, manda más cosas. I un altre dia, pues, vaig passar per allí també i dir, escolta, tu saps algo de art? I dic, sí, jo he estudiat filosofia, jo sé art. I pues, escolta, pues, pots fer crítica d'art? I pues això. I escrivint, pues, vas a començar a escriure i després escrivint. I a partir d'ahí, pues, un se professionalitza no en quan escriu molt, sinó quan mira la vida des del punt de vista de l'escriptura. És a dir, que tot el que vius, o tot el que mires, o tot el que veus, va en funció també de tindre que traduir-ho després en paraules. A més, amb una regularitat. És una regularitat. Bueno, n'hi ha dues definicions. És a dir, un escriptor és aquell que les coses se les ocorrissin quan se sent a escriure. I això és un escriptor. És a dir, que un tio es comença a escriure a les 9 del matí i a les 9 menys 5 no se li ocorreix absolutament res. Però a les 9 pot escriure el Fausto. I això és un escriptor. És un escriptor, sí. Després hi ha un altre escriptor que és el que quan se li ocorreix alguna cosa, pues deixa tot. La dona, la parca, el cotxe l'aparca, aparca tots els problemes i se'n va a creure que descobrís el Mediterrani escrivint aquesta cosa que normalment ja s'ha ocorrit als xinos fa 4.000 anys i se creu que està descobrint el Mediterrani. I tu després del Madrid escrius també en Hermano Lobo, que jo recorde... Jo he escrit després en Hermano Lobo i després en Triunfo i després en El País. En La Calle també vas arribar a escriure? No, en La Calle no. Perquè La Calle era... Jo no vaig escriure, per exemple, perquè entonces eren fent pendant, no? És a dir, La Calle era un poc enfrentar a Triunfo, perquè va ser una escissió de Triunfo, com tampoc vaig escriure en Por Favor, que va ser una escissió d'Hermano Lobo. D'Hermano Lobo. I jo sempre he sigut molt fidel a les empreses. No t'has escindit mai? No, mai, en gaire. Jo sempre he estat mort. I després entres ja en El País... Des del començament? Des del començament. Sí, bueno, vaig començar fent les cròniques parlamentàries. Les cròniques parlamentàries, molt comentades, molt famoses. Pràcticament va ser com vaig ser El País. I després jo he anat en El País, he fet pràcticament tot, des de reportatges, retrats literaris, cròniques, la columna de cada diumenge. Jo conec molta gent entre l'equip d'aquesta casa que són addictes a la teva columna dominical, que és una addicció com una altra. I res més, i després jo com crec que tot està dit i tot està escrit, l'única forma, el que canvia és la forma, que és una mar insondable, i després el fet que escrigues en el periòdic, perquè jo el periòdic l'use, diguem, de base. A mi el paper, jo el periòdic el veig com un paper que me servís per escriure. Que siga periòdic o que siga una novel·la o que siga un llibre, a mi és totalment... I en el moment de triar llenguatge, tu tens una tradició valenciana de grans escriptors en castellà, que és el Gabriel Miró, jo Gabriel Miró no l'ha llegit. Jo te faig la pregunta. Gabriel Miró, Azorín, Blasco Ibáñez, que diguem-ne que són els tres contemporanis valencians que escriuen en castellà amb cara i ulls. Tu, cap dels tres, a l'hora d'escriure... No, jo ha llegit Azorín. Azorín l'ha llegit prou bé, no? No he llegit absolutament a Miró, perquè me sent com una atracció un poc morbosa, no? Entonces jo l'he rechaçat i en principi perquè sé que són els meus defectes solitors. Que poden venir per aquí. Exactament. I que jo sé que a la mínima que jo baixi la guàrdia, jo vaig a Miró, però vaig a Miró a la part més, diguem, putrefacta de Miró, no? Perquè també és un gran escriptor. Exactament, quan se podrís aquesta literatura de Miró. Jo considero que totes les meves vivències són del Mediterrani, però no a través dels escriptors valencians, sinó a través, és a dir, les meves vivències del Mediterrani venen a través d'Albert Camus i de Gide, dels viatges... El Gide i l'Albert Camus. Fonamentalment... El Blasco tampoc, res del Blasco. No, el Blasco a mi m'apareix Jo l'he llegit les novel·les regionalistes de Blasco. Crec que
té una grapa, una vivència que ha sabut agarrar bé certes coses de València. Després hi ha el Blasco mundano, diguem, això no m'interessa absolutament res. Però, que dic, les meves vivències, diguem, del Mediterrani, la sensualitat o el que diu la llum, que és mentira, el Mediterrani no hi ha llum, el Mediterrani és una llum de rata. En el Mediterrani hi ha llum en hivern, però en estiu és una total... no es pot veure res. No, absolutament. Però, vamos, aquesta profunditat, diguem, del Mediterrani, el que té com a pamflet o com a pauta mental, a part de la lectura clàssica dels clàssics o això, directament me ve de Camís i de Git. Perquè jo recordo, en conversa amb Espriu fa molts anys, que ell havia llegit molt el Gabriel Miró, perquè pensava que era un escriptoràs. I jo en algun moment, diguem-ne, no en la part que tu dius putrefacta, sinó en la part gens putrefacta del Miró, sí que trobava un cert tipus de contacte. Sí, el que passa és que Miró era un solitari. A mi el que m'atrau de Miró és lo solitari que era un escritor solitari. Que avui no el llegeix ningú, no? Exactament. A més, marginal des de Madrid, perquè no va entrar en el grup dels Ortega. L'Ortega el despreciava perquè li feia, diguem, una espècie... És a dir, Ortega era amic de Baroja i era amic d'un grupet d'estos de la revista d'Occident, i a Miró dia que havia que llegir-lo posant-se la mà en les celles, com una cosa deslumbrant. De fet, no va entrar ni en l'acadèmia perquè li van fer ahir una espècie de... li van posar la prova, perquè ell va escriure La passió del senyor i tot això, que va tratar un poc des del punt de vista laic la figura de la passió. I m'atrau en aquest aspecte, com a personalitat, com a tipus, com a talent, però la seva literatura... No té res a veure. No, en el sentit que veig que els meus defectes poden vindre d'ahir. Sí, jo parlo més estrictament de la llengua, venint de València, amb un català com el de València, trobar-se amb quin castellà trio. L'Azorín, per exemple, que avui està totalment desprestigiat, a mi me pareix un escritor fora de sèrie, perquè l'Azorín, el párrafo o el període d'Azorín no són les frases curtes, sinó tota una pàgina. És tota una pàgina. És tota una pàgina, és tot el pàrraf. I la primera línia està en funció de l'última. Està construint constantment. S'està treballant en... Això és molt important. I tu en el periodisme fas un tipus de periodisme que no és l'habitual. Tu fas un periodisme que podríem dir descaradament literari. És a dir, no és un periodisme que va lligat a la notícia, no va lligat d'aquella manera a l'actualitat, però molt matisada, molt filtrada per la literatura. Jo crec que me servís del que veig per fer literatura en el periòdic, en la base de paper del periòdic. En els anys 60 els americans van treure la moda del nou periodisme, de fer relats de la pàgina de successos en tècnica de ficció. Jo aleshores vaig tratar de fer no un nou periodisme, sinó fer el contrari. És a dir, de fer imaginar-me històries com periodístiques, com reals, però fictícies, i escrivint-les en el periòdic. I donant-les en les pàgines del periòdic, no en la part, diguem, literària, sinó en les pàgines habituals. En les parts habituals. I en unes cròniques o en uns reportatges que podien ser tal volta veritat o tal volta ficció. En aquell fil de... Menys en alguns casos que era totalment una ficció desboca, però que a l'estar en unes pàgines que eren d'entre notícies, se creava una volta en el cafè, el dueño del cafè, jo vaig fer un reportatge, una crònica imaginària d'uns pobres, uns captaires que estaven en terra d'aixòs que estan en la cera de la carrer Serrano de Madrid, que estiraves una moneda i explotaven. Tiraves, i el pobre explotava com una bomba, al contacte amb la moneda. De la moneda. Vaig anar a prendre un cafè i el dueño del bar diu:
oye, ¿tú sabes que en la Serrano están explotando unos pobres? Però ho dia Te ho va dir com a sí, que ho havia acabat llegint el periòdic. I no sabia jo que era jo el que ho havia escrit. De fet, de tota aquesta literatura que tu fas en els diaris, se'n fan llibres també, no? Ara mateix tinc mitja notícia de que es publica en alemany sí, un relat que ha escrit en el Dominical del País se publica ara en alemà directament, no? Antes de fer-se llibre en castellà. O sigui, perquè l'has fet tu com a llibre o el... Sí, jo el vaig publicar pensant en que això era un llibre, perquè jo l'escrivia. De totes formes, és a dir, fent una comparació, tota la generació del 98 està escrita prèviament... En el diari. En el diari, tota. Per exemple, un cas concret, les sonates de Valle-Inclán estan escrites, si tu llegis les sonates de Valle-Inclán, veuràs que són pàrrafos curtets. Que és clar, perquè eren... I Ortega, que entonces estava en El Sol, que se van publicar en El Sol, Ortega le diría: escribe los párrafos cortos para que dure mucho las sonatas. I les sonates... Anaven perquè anaven durant tot l'any. 2 o 3 anys van durar les sonates de verano. En vez de durar un any, van durar 2 o 3 anys. I ara prepares alguna novel·la? Bueno, jo estic preparant una novel·la ja directament, que va eixir ja directament en llibre. Sí? Aquí? Sí. Té títol? Bueno, sí, un títol provisional, que és La brújula immòbil. I després, aquestes vivències o plaques de la memòria que estic escrivint en la revista El Temps, també vaig a publicar. Vas a publicar un llibre. I això són els projectes més immediats i després... I escriure en el periòdic, que és la meva feina. Que és la teva feina. No tinc altra feina. Manuel Vicent, moltíssimes gràcies d'estar aquí a Literal. Hem estat molt contents de poder xerrar amb tu. Moltes gràcies a tu. De Amore, l'amor a la literatura d'Occident, a cura d'Anton Maria Espadaler. Aquest llibre reuneix les 11 conferències del curs que sota aquest mateix títol va organitzar la Societat d'Estudis Literaris de Barcelona. S'hi ressegueixen el tractament que ha tingut la passió amorosa en la literatura occidental des d'Andreas Capellanos i la retòrica de l'amor cortès fins a la poesia de Josep Carner, passant per 2 moments centrals de la literatura amorosa europea com són el Renaixement amb el cançoner de Petrarca i el Romanticisme amb el Werther de Goethe. Poesia 1931-1991 de Rosa Chacel. Recull de tota l'obra poètica de l'escriptora i assagista Rosa Chacel. La seva poesia és, possiblement, la producció més desconeguda d'aquesta autora, perquè ella sempre ho ha considerat com un exercici personal, quasi privat. Però reflecteix una bellesa transparent, serena i moldejada, amb la naturalitat del més sever classicisme. The New Spain, de Ian Gibson. Ian Gibson, l'hispanista irlandès autor de la famosa biografia sobre García Lorca, acaba de publicar Fire in the Blood, un llibre que recull, comenta i expandeix la informació d'una sèrie de la BBC britànica sobre la Nova Espanya. Gibson descriu la història essencial del país i els canvis i contrastos radicals aportats per la democràcia. Història d'un arte, la escultura. Dirigida per Jean-Luc Daval, aquesta col·lecció de llibres d'art dedica aquest volum a l'escultura, des dels seus orígens fins al segle V després de Crist. Els estudis sobre l'art grec, la creació etrusca i el món romà han estat escrits per reconeguts especialistes com Philippe Funot, Mario Torelli o el catedràtic d'arqueologia i director del futur Museu Nacional d'Art de Catalunya, Xavier Barral. De Pep Subirós. Primera novel·la del filòsof i assagista Pep Subirós, el qual aprofita el seu coneixement d'un cert tipus de burocràcia per entreteixir, emmirallant-se en una Barcelona probablement olímpica, una trama urbana que oscil·la entre la comèdia i la tragèdia, les falsificacions d'obres d'art i el cinisme dels discursos polítics.
editorial aparece en el año 76 con su primer título y desde entonces acá hemos venido inaugurando toda una serie de colecciones, 5 en concreto, una colección de narrativa, una colección de pensamiento, ensayo, otra de letras hispánicas, una cuarta de poesía y una pequeña colección de música. Tenemos previsto en breve inaugurar una 6ª colección sobre teoría poética, inédita en el panorama cultural español, que yo sepa no existe una colección que trate de teoría poética, que poetas que hablen sobre poesía o sobre su poesía o sobre la poesía en general. Y se inaugurará con un texto de Luis Álvarez Piñer, al que ya le publicamos En resumen, un libro que mereció el Premio Nacional de Poesía del año pasado, el 91, y se inaugura con el título 3 ensayos de teoría de Álvarez Piñer. Y de las novedades más recientes de la editorial Pretextos, así a destacar, serían 3 traducciones, una de una novela del cantante pop australiano Nick Cave, colaborador de Wim Wenders en sus películas, que se llama Y el asno vio al ángel, y 2 libros de poesías, el de Humberto Saba, Mediterráneas, y Las bodas de Pentecostés de Philip Larkin. En cuanto a proyectos, la editorial tiene previsto editar 2 títulos ya editados en catalán, uno de Joan Perucho, que son sus memorias, que se llama Los jardines de la melancolía, y un segundo libro de Antoni Marí, El vaso de plata, y que ha obtenido recientemente el Premio Ciudad de Barcelona. En el context actual de canvis que es van produint a un ritme galopant, voldria recomanar un llibre que parla de l'Europa com a desafiament cultural. Aquest llibre ha estat escrit per en Jean-Marie Domenach i ens parla del futur de l'Europa. Una Europa constituïda per més de 400 milions d'homes que viuen en un entoratge ple de diferències de llengües, de climes, de cultures, i ens recorda que aquest projecte no pot ser un projecte solament econòmic i monetari, jurídic i ecològic, social, sinó de ser un projecte cultural, un projecte en què la civilització europea pugui ser respectuosa de totes les seves nacions i totes les seves llengües i aporti un projecte comú de respecte d'un patrimoni, com diu Jean-Marie Domenach, un patrimoni que no té la força per la seva riquesa, sinó per la capacitat que tinguem d'avaluar-lo.